Fem una o dues preguntes més i amb això acabarem. Digues. Se sent, se sent. Funciona? Sí. Bé, més que una pregunta, és una afirmació, perquè el que sí que ja estic molt cansat d'escoltar és la culpabilització que se'ns fa a molta gent que hem signat hipoteques durant una època, tractant-nos com si fóssim unes persones que tinguessin ganes d'enriquir-nos a costa del mínim esforç, perquè demanàvem hipoteques que estiraven més el braç que la màniga. A veure, no és cert. No és cert. Primer, el mercat immobiliari fa uns 10 anys, quants pisos de lloguer i quants pisos de venda hi havia, quines facilitats de lloguer hi havia, quines facilitats de hipoteca hi havia. La gent que es volia emancipar o sí, majoritàriament queia amb les hipoteques perquè era el més fàcil que podia fer per poder sortir de casa dels seus pares. I així és de clar. I a més a més, hi ha una cosa que és de lògica. Nosaltres no som advocats, no som economistes, no som metges. Jo quan vaig a un metge, ell qui m'ha de diagnosticar, per desgràcia, ell m'ha de diagnosticar, doncs jo li poso en mans d'una persona que se suposa que és un API, que se suposi que és un banc o que és una persona amb estudis d'ensenyament d'economia i finances a nivell domèstic, perquè em faci un estudi de la meva possibilitat de signar una hipoteca i la possibilitat de pagar-la. No he de ser jo ja em poso, i a més pago els serveis, perquè una de les poques coses que sí que me'n recordo quan jo vaig signar és que jo pagava uns serveis d'estudi d'aquesta hipoteca i de la meva persona per poder pagar-la o no. Que carai! Llavors, i a més a més, el que em va passar a mi curiosament, i ho dic perquè a més es vegi com enganyen, i que ho deia la companya i que a mi em va passar. Jo vaig assignar la hipoteca i resulta que jo no cobria els requisits. Però és que el dia que vaig anar a signar amb el notari li havien dit, i al banc li havien dit a Bank Inter, li havien dit tota una sèrie de mentides que quan estàvem davant del notari per signar anaven dient aquesta parella està casada. Ah, doncs no, nosaltres no estem casats. I no van revisar absolutament res, van dir 5 mentides, una que estàvem casats, una altra que estàvem tots dos amb feina fixa i no sé què, que teníem un aval, res, no era veritat, res. I vam signar igualment, tot i escoltar de la meva boca, que jo vaig dir-ho, que era mentida, i vam signar igualment. O sigui, és increïble. I després, a més, t'assabentes d'una cosa que és de les poques coses que legalment se'm va quedar en el cap. El desconeixement de la llei no t'eximeix de complir-la. I resulta que això després et fot molta por perquè, clar, com que tu no t'has mirat la hipoteca, com que saps que hi ha mentides de pel mig, com que no saps l'entramat real que hi ha allà, dius, a veure on m'he posat jo, però això si ets conscient i t'ho mires més a posteriori. Sort que aquella hipoteca me la vaig treure de sobre més endavant. Vull dir, vull incidir molt en això, que no se'ns culpabilitzi a les persones que nosaltres hem signat aquestes hipoteques. Per l'amor de Déu, que no és així, que nosaltres, la gent normal i corrent, el que hem intentat, com tot i tothom, de tenir una vivenda digna, a ser possible, amb les nostres possibilitats, i només hem de veure les estadístiques. Sí que ja és veritat que hi ha molts desnonats, però de quants aquests desnonats, quants han tingut, i el jutge ho podrà dir, la realitat de dir és que no vull pagar? Quants? Molt pocs. Tothom hem intentat renegociar, fer coses així. Perdona. I ja per acabar. Perdona. No. És molt interessant el que planteja. No volia dir, però perquè és que me repeteix això de que me senti jo que sóc culpable de què. I el jutge, no hi entenc gaire de termes jurídics, però em sembla molt agosarat el que heu fet i més enllà de que entenc què significa prevaricació, el fet de que remeneu més i més l'intent legal per intentar revocar sentències en contra, us podria perjudicar els jutges per intentar fer, com ho diria jo, una insubmissió a les lleis? Abans que contestis, com que en Ramon també volia contestar, i en Jaume, hi ha una altra paraula demanada. Acabes de fer tu la pregunta i després acabarem doncs, amb la taula. Digues. Sí, jo volia només
suggerències de la plataforma que ens demanaríeu a persones que poder tenim alguna influència en els nostres àmbits locals o pobles que necessitéssim que féssim sobretot de cares a sensibilitzar la població, perquè és dificilíssim que la gent s'interessi per temes que no els afecten directament. Hi ha alguna idea? Sí. Alguna cosa que ens demanaríeu que sigui factible i que sigui... Molt bé. Mira, doncs amb aquestes dues preguntes sí que dono veu a les... dir la seva última intervenció. Si pot ser breu, millor. I així amb això acabaríem. Doncs, en Ramon, de fet és el que ha demanat primer la paraula. Sí, jo només m'he sentit molt identificat amb el que... M'he sentit molt identificat amb el que has dit. Moltes vegades ho he dit, no? Que vull dir que aquí hi ha hagut tota una xarxa de compinxada, doncs perquè tot això funcionés, no? Fins i tot m'atreviria a dir advocat, disculpeu-me, notaris, els notaris no, disculpeu-me, és que és així, no? Ja està, és que m'he sentit molt identificat i necessitava dir-ho, sí, perquè jo diria que el 90% de les hipoteques que s'han fet durant aquests anys s'han fet amb aquestes condicions, amb gent que no tenia possibilitats de poder pagar aquesta hipoteca amb una mínima dificultat que li passés. Gràcies. A veure, precisament el que nosaltres hem intentat argumentar a la sentència són donar fonaments jurídics per dir per què podem arribar sobre la base de les normes existents, aquesta decisió que hem pres. Això jurídicament serà tot molt discutible, com a moltes coses. Hi ha el que es diu la doctrina contradictòria, quan diuen això vol dir que una audiència diu blanc i una altra negra, perquè a vegades les interpretacions d'unes normes doncs porten a un lloc o porten a un altre. Nosaltres no el podem fer de legisladors, i està bé que així sigui, perquè si no cauríem en l'arbitrarietat. És a dir, les normes, no, una decisió d'un pleit no pot dependre d'allò que pensi el jutge, si pensa així o pensa això. El que és més democràtic i el que ha de ser és que depengui d'unes lleis que les decideixen uns representants del poble. Per tant, jo no és per fer aquí un enroque corporatiu, però la gent el que s'ha de plantejar és que quan nosaltres dictem moltes vegades resolucions injustes, i les dictem, perquè com he posat abans l'exemple del desnonament, és perquè tenim unes lleis que hem d'aplicar. Nosaltres som executors de la llei i l'hem d'aplicar. Per tant, a vegades tenim una mica de joc i sortim per un costat, aquí hem cregut que teníem joc en base a uns principis de dret, en base a unes normes legals, pot ser discutible, però en fonamental, el que nosaltres no podríem dir mai, i això sí que seria doncs, caure algun tipus de problema que us hem comentat, és dir, aquí hi ha una llei que diu això, home, això és injust, nosaltres direm una altra cosa, si nosaltres només fem això, llavors sí que cauríem una prevaricació. Nosaltres això, ja dic, no ho podem fer. Per tant, jo crec que la gent ha de ser molt conscient d'una cosa. Quan li demana que un tribunal de justícia dicti una sentència injusta i quan li critica un jutge que injust el que has dictat, s'ha de plantejar d'on ha sortit la llei que aplica, com és aquesta llei i qui ha escollit els seus representants. I que sigui conseqüent quan va votar de què volen fer els partits polítics, què tenen el programa, i no només què tenen el programa, sinó si han sigut conseqüents amb el programa. Perquè si després la gent que critica, per exemple, amb aquest tema la dació en pagament, fa un vot majoritari a partits que no volen la dació en pagament, on arriba? Però sembla que tot sigui
Barça-Madrid, a Catalunya i a la resta de l'Estat, igual. Doncs que tot sigui això i no hi hagi res més. I no és així. La majoria no està dintre d'aquests dos. La majoria de jugadors de futbol no són aquests dos equips. Hi ha molts altres jugadors de futbol, hi ha molts altres equips, però s'ha concentrat tot enfocat d'aquesta manera. Bueno. En quant al que es pot fer cara a l'objectiu de la plataforma d'afectats per la hipoteca i de la gent que simpatitza amb nosaltres, que és anem per aconseguir la dació en pagament retroactiva, que s'aturin immediatament els desnonaments i que a més es promocionin lleis per millorar tot el tema del lloguer i el lloguer social. La trobada que vam fer a València va ser l'inici de l'arrencada de la campanya de la ILP. I una de les primeres coses que ens hem de reunir ara aquesta setmana vinent just per començar aquest procés és començar a recollir un llistat de gent que vulgui participar en anar a buscar signatures, en explicar el que s'està fent, en explicar la ILP, i necessitem això, persones, d'entrada saber quines persones, noms, cognoms, DNI, telèfon de contacte, mail de contacte de les persones que volen participar en la recollida d'aquestes signatures, que necessitarem també la seva fotocòpia del DNI. Això en principi, el primer que farem són aquests llistats de gent que vulgui participar. I després doncs, anirem a tot el territori a explicar el que estem fent. I en aquestes explicacions, en aquestes xerrades, el que farem és recollir també signatures. O sigui, el que farem és trepitjar poble per poble i si cal anar-hi les vegades que faci falta, intentarem fer un esforç de desplegament per anar explicant el que estem fent. I és el que deia Martí. Això, l'objectiu és arribar a Madrid i plantar aquests dos grans partits un altre cop davant dels morros la dació en pagament, però també és aquest procés és importantíssim, el procés també d'apoderar-nos la societat de la nostra responsabilitat també, no? És una situació que hem arribat aquí i que abans es parlava de culpables, a mi m'agrada, i sempre ho dic a les reunions, que no parlem de culpa, que parlem de responsabilitat. Els afectats en tenim una part, però és molt petita, perquè a les estructures grans les coses estan rumiades perquè molta gent seguim per una via i no ens en sortim. I haurem de transgredir. Si no ens fan cas d'una manera en sentit comú, segurament haurem d'encetar camins de transgressió i anirem pujant l'escala d'aquesta transgressió, perquè quan s'han lluitat per drets socials, com per exemple quan les dones no podien votar o quan hi havia esclavatge de les persones, no s'ha anat al poder i s'ha dit toc, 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 senyor, sisplau, puc entrar, obro la porta, que em permetria votar, que sóc una dona. No. Així no s'han aconseguit les coses, perquè el poder normalment té aquella dèria de dir-te, miri, ho sento molt, però no pot ser això. No m'agrada, és que no guanyo prous diners. Per tant, tenim molt clar que ens toca un camí de lluita i que segurament hi haurà punts de transgressió en aquesta lluita. Els ajuntaments, per exemple, ens estan dient ai, és que heu d'anar, heu de dir les coses molt bé i no cridar, i no fer cap soroll, i no incomplir cap norma. No, senyor, no són així les coses. Quan hi ha una llei injusta, cal lluitar per canviar aquesta llei. I si no t'escolten d'una manera, s'hauran de fer primer petites transgressions, i a poc a poc s'hauran de fer transgressions més importants. I crec que això, la resposta és que sí, es poden fer coses, ajudar-nos a organitzar aquestes xerrades i ajudar-nos a fer doncs, el màxim de propaganda d'aquesta ILP possible. Bueno, sí, jo breument, crec que la resolució d'aquí de Girona s'ha defensat prou bé sola, però crec que és bo dir que jo crec que s'ajusta perfectament a la llei actual. És a dir, quan es parla del producte de la subhasta, si el producte de la subhasta fos insuficient, a veure quin és el producte de la subhasta. I aquí la doctrina clàssica fa una pirueta i diu no, escolti'm, és que això va lligat amb el 50% o el 60%. Escolti'm, per què? El producte és un bé, vostè s'ha quedat un bé. Què val el bé? No? Vingui a dir que hi ha un altre article 200 punts més enllà. I per tant, què podem fer? Home, donar-nos en compte que estem en una illa arcaica, que estem basant el raonament contrari a aquesta resolució en un article que és el 1902 del Codi Civil de fa 122 anys, que tal com està regulat avui i tal com permet aquesta situació avui, no està enlloc més,
Per tant, hem d'explicar als nostres veïns europeus, escolti, saps què passa aquí? Que no passa enlloc més. I això està creant una situació de marginació i d'exclusió social a moltíssima gent, perquè tenim el problema que hem tingut aquí, que no l'han tingut altres països també. És a dir, s'ajunten dos grans factors que no tenen a un altre lloc, en fi, no tenen comparació. La bombolla immobiliària que hi ha hagut aquí i la regulació que hi ha hagut aquí no tenen comparació. I que si la regulació que avui no tenim, diguéssim, que solucioni de forma clara el problema, l'haguessin tingut fa 10 anys, òbviament no hagués passat el que ha passat. És a dir, si hagués estat ben regulat això fa 10 anys, no hagués passat en absolut el que ha passat. I també, en fi, simplement comentar que, és a dir, els moviments que estan havent-hi no tenen aturador, és a dir, això va més perquè el problema va més, però perquè la gent està agafant consciència ja de que això s'ha de parar. I per tant, actuar, i actuar amb coordinació, en fi, amb plataformes, amb partits, com s'hagi d'actuar, i actuar jo crec que molt a nivell local, a nivell municipal, hi ha molta feina a fer. Sí. Hi ha molta feina a fer que no s'està fent perquè, bueno, sembla que no. Hi ha molta feina a fer a nivell local per aturar a cada municipi els procediments d'execució hipotecària que estan a vent-hi. Amb coordinació, amb, en fi, una mica fer taules amb entitats financeres, fer taules de pressió amb agents socials, que es pressioni per buscar solucions alternatives a l'execució hipotecària. Molt bé. Bueno, en primer lloc, sí que vull agrair moltíssim a les quatre persones que heu estat a la taula i ens heu, diguéssim, iniciat en el tema que avui hem plantejat sobre el tema dels habitatges, el dret a l'habitatge i els desnonaments. Però volia fer molt ràpidament una reflexió final. Avui, Joan Coscubiela, d'Iniciativa, ha plantejat, ha lamentat en el debat d'investidura el candidat a president del govern, Rajoy, doncs perquè no s'havia referit als desnonaments i a la dació en pagament. Per què no ho ha fet? No? En Rajoy li ha contestat, li ha replicat que la dació podia incrementar el preu del crèdit, tot i que s'ha obert a debat en una subcomissió del Parlament. No? Per què ho dic, això? Vull dir, perquè jo crec que totes les peces en aquest debat són imprescindibles. Penso que el que representa la plataforma i el moviment social que representa, com en tots els moviments, i conec bé el moviment feminista, han estat la punta de llança que han obert el camí. Però en aquests moments, a part d'aquesta punta de llança que ha d'anar a fons amb tot, a darrere hem de seguir tots. I que avui en el Parlament espanyol s'hagi fet aquesta pregunta, que hi hagi partits polítics que ens volem comprometre a lluitar per això, que hi hagi magistrats que estan lluitant des de les lleis per fer-ho, diguéssim, anem tot darrere i no ens podem desenganxar. És a dir, la punta de llança ha de tenir tota la coordinació possible de totes les organitzacions, de totes les diguéssim, instàncies, perquè així segur que ho aconseguirem. No? Però és evident que aquesta punta de llança té una punta que ha de fer forat. No? I tu parlaves de la transgressió, jo entenc que en Martí parlava de la imaginació, no sé, amb el que sigui, no hem de fer més que agrair-vos que esteu fent de punta de llança i que tot darrere hi puguem anar els demés sense separar-nos gaire. La distància no ha de ser gaire. No? A nivell local, és veritat, tenim molta feina a fer. Recentment doncs, es va presentar una moció a l'Ajuntament de Girona i no vam aconseguir, jo crec, un dels punts fonamentals i bàsics, que era tenir aquesta comissió, aquesta comissió que l'Ajuntament podia fer de mediació entre les persones afectades i les entitats bancàries. I tornarem, no abandonem el tema, i tornarem. Ja volem, nosaltres com a Iniciativa ens comprometem al tema de continuar lluitant i concretant la dació en pagament i la derogació del desnonament exprés, que creiem que aquest és un tema primer, no? Però també el tema de la mediació, com us deia, preceptiva amb les entitats financeres i amb els propietaris. Per tant, continuarem lluitant per fer aquesta comissió. La cessió de pisos buits a la borsa de lloguer social, per tant, polítiques actives i, si pogués ser, de lloguer forçós. El pressupost 2012 per noves convocatòries d'ajut social al lloguer, volem lluitar també per això, i també per l'increment del parc públic de lloguer social
per persones en situació d'exclusió. Avui ens hem centrat bàsicament en l'aspecte doncs, de la dació i dels desnonaments, però creiem que tot això ha d'anar estretament lligat, i en Martí així s'hi referia, al lloguer social. I creiem que aquí, en una ciutat petita i delicada com és Girona, amb molts potencials, amb molts pisos susceptibles doncs, de ser de lloguer, hem de continuar treballant perquè el dret a l'habitatge no sigui un dret només constitucional escrit en un document, sinó que sigui una realitat tangible. Per tant, aquí ens hi trobarem i espero que tinguem ocasió de continuar ampliant el tema i aprofundint-lo, perquè tots junts segur que podrem. És el lema de la plataforma Junts Podem i Sí es Pot. Sí, sí. És el lema. Exacte.